Per conèixer més detalls d'aquest Tour de França, doncs tenim avui el regidor d'esports d'aquí del nostre poble, que és Jaume Fort. Jaume Fort, bona nit. Hola, molt bona nit. Explica'ns una miqueta com és que el Tour de França passarà per la nostra vila el proper 9 de juliol. Sí, això és una cosa que ens ha caigut. L'Ajuntament de Barcelona ha fet una aposta forta per portar el Tour de França aquí a Barcelona i doncs, en el pas cap a Barcelona doncs, passarà per Cardedeu. I això, evidentment, és una oportunitat històrica i probablement irrepetible. Són paraules del Melcior Mauri, que vam tenir doncs, fa poc aquí a Cardedeu, al Centre Cultural, com a acte paral·lel, diguéssim, al pas del Tour per aquí. Ens deia doncs, que probablement això sigui molt difícil de tornar a veure, no? Un event tan important després d'uns Jocs Olímpics i d'un campionat del món de futbol és l'event més vist, no?, a nivell mundial. I això, evidentment, té un ressò i genera una imatge positiva que és molt important. Mm-hmm. D'aquesta manera, com ara comentaves, Cardedeu forma part dintre de la història esportiva, sobretot d'aquesta doncs, eventualitat del Tour de França. Fins i tot l'alcaldessa, Calamanda Vila, expressava fa escassos dies enrere i deia que d'aquesta manera situa Cardedeu al mapa. Però què vol dir això, que Cardedeu no hi és o que seria donar més ressò d'aquesta manera? Sí, clar. El ressò mediàtic que té el Tour és impressionant. Estem parlant doncs, que hi haurà 180 mitjans acreditats de gairebé doncs, 160-170 països i que el tenir l'esprint especial aquí a Cardedeu, l'últim esprint especial d'etapa, doncs, es calcula que hi haurà més de 50 cadenes de televisió que estaran donant això en directe. No? Evidentment, això, tenint en compte que no ens ha costat res, que ens ha caigut, doncs, evidentment, doncs, s'ha d'aprofitar i doncs, aquell dia, el dijous 9 de juliol, a Cardedeu toca Tour, no? Per tota la importància del moviment logístic i operatiu, organitzatiu que s'ha de fer, doncs, aquell dia l'event serà a Tour i doncs, ens haurem de mentalitzar tots una mica. I, evidentment, doncs, també estaria bé que aquells que no compten doncs, anar a veure el Tour o no els agrada o no els interessa, doncs, es planifiquin una altra cosa, tinguin paciència i comprensió, perquè és un event doncs, que d'una magnitud impressionant. Es preveu que hi hagi gent que vagi, bueno, que vagi venint també aquí al poble per poder gaudir d'aquesta etapa, potser doncs, persones properes a la vila que doncs, també puguin apropar-se durant aquell dia? Sí, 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 de les poblacions d'aquí doncs, al costat. D'aquí a la vora doncs, esperem que vinguin, treguin el cap per aquí. Nosaltres esperem que hi hagi molt moviment. Pensem que si la carretera, doncs, l'Avinguda Rei en Jaume ha d'estar doncs, unes hores tancada, la gent no s'acosti només al moment de veure els corredors, que pot ser doncs, cap allà a les 4 de la tarda, sinó que vingui molt, molt abans. Pensem doncs, que hi ha tota una caravana que passa abans del Tour, i també s'ha de gaudir d'aquesta part de l'espectacle i doncs d'alguna manera veure tot el que significa aquesta ronda ciclista per excel·lència. Mm-hmm. Les afectacions negatives són evidents, el tall de l'Avinguda Rei en Jaume, els dies previs, el dia previ per exemple estarà prohibit aparcar, a més de que òbviament si ve més gent també, doncs també hi haurà més problemes de mobilitat pel poble. Però què és el que ens aporta de positiu? A banda de donar-li més ressò o més coneixement de Cardedeu de portes en fora, doncs què més tenim? Home, doncs la possibilitat de veure des d'aquí mateix un event que normalment només veurem per la televisió. Doncs durant molts anys tota la gent afeccionada a l'esport, doncs l'event ciclista de referència és el Tour i doncs, hem tingut molts bons ciclistes i bé, doncs, ara tenim l'oportunitat de veure'ls passar per Cardedeu i això, evidentment, a sobre amb esprint especial, no? Que no serà ni a Mollet, ni a Sant Celoni, ni al carrer Girona de Granollers, serà aquí a Cardedeu, a la plaça de Creu. I bé, doncs, com deia abans, això és una ocasió que dius, doncs, home, potser m'haig de plantejar doncs, aquell dia organitzar-me per poder anar a veure el Tour i veure doncs, tota aquesta moguda que significa. Mm. Quines activitats hi haurà durant aquells dies? Perquè hem conegut diferents entitats que hi participaran d'alguna manera, no? Ja sigui voluntariat o d'alguna sí, mostra.
Bé, hem encoratjat doncs, el comerç a tenir obert al migdia, de manera que, sobretot, restauració, la gent que... tots aquells restaurants o bars que doncs, puguin donar un servei a tota la gent que s'acosti, ens ajudarà doncs, a que hi hagi un bon ambient, que es visqui amb, molt bé, no? Que, bueno, sense arribar al furofisme doncs, d'exaltar-se i saltar per on no ha de passar, que això també doncs, hem de tenir cura i hem de tenir doncs, respecte doncs, a aquestes afectacions que hi hauran. I doncs, això sí, gaudir-ho, sortir al carrer, doncs, comentar-ho. Estem veient com aquests dies només cal obrir el diari o doncs, connectar la tele i tour per tot arreu. Mm. I, clar, evidentment, doncs, els diaris comencen a parlar de les prèvies, on quan es veu el perfil de l'etapa, el nom que surt és Cardedeu. No? I, evidentment, això doncs, ens fa il·lusió a tots i volem que surti bé. I per això doncs, estem treballant des de fa molts dies. Doncs perquè el tour passi per aquí a Cardedeu, la passada de les bicicletes serà molt de pressa, pensem que vindran ja en bon ritme després doncs, de la pujada del Fou i bueno, doncs, pensant en l'esprint especial vindran llançats i bueno, el moment de passar serà molt, molt, molt efímer. Però bueno, per això hem de gaudir tot el que més. No? Mm. A través també del tour, pel que s'ha anat promocionant, també és una manera de reivindicar una miqueta la cultura catalana. No? Sí, és un dia perfecte doncs, perquè tots aquells que vulguin puguin penjar la senyera i decorem Cardedeu perquè es vegi molt, molt, molt bonic des de dalt, des de davant, des de darrere. Pensem que porten, no sé si són 290 càmeres, vull dir, el dispositiu és absolutament espectacular. Abans, una cosa que volia afegir, si, com deia que portàvem temps preparant això, voldria agrair molt especialment doncs, a la policia, a l'esforç, a tot el cos de policia aquí a Cardedeu, a l'esforç que està fent a nivell organitzatiu perquè això surti bé, evidentment també a la Protecció Civil i als voluntaris doncs, que avui hem tingut una xerrada, disposem doncs, uns 50 voluntaris que seran una mica el suport per cobrir doncs, aquesta zona tan crítica com és el pas de la Avinguda Rei en Jaume, on es passarà una velocitat molt alta, i també doncs, el Club Viciats BTT Viciats d'aquí Cardedeu, doncs, que s'ha implicat des del primer moment, ens ha ajudat doncs, a generar algun tipus de díptic, publicació, per donar informació a la gent. Mm-hmm. No sé, comentava 50 voluntaris, n'hi ha prou amb 50 voluntaris per tota l'Avinguda Rei en Jaume i la plaça de la Creu, que és on hi haurà aquesta meta volant? Sí, això la policia ho té molt ben estudiat amb els planells, i s'han anat distribuint per distàncies, i bé, doncs això, doncs, el número doncs, diguéssim, raonable de voluntaris era doncs, al voltant dels 45-50, en tenim 50, i una petita bossa per aquelles eventualitats que puguin sortir en cas doncs, que falli algú o algú tingui algun problema inesperat, poder doncs, donar un cop de mà. Mm-hmm. Molt bé, doncs, Jaume, moltíssimes gràcies per haver-nos dedicat aquest temps a l'informatiu d'avui de Cardedeu, per haver-nos explicat també aquestes afectacions i els beneficis que també aportarà el pas del Tour de França per la nostra vila. Sempre és bo tenir persones doncs, que t'esclareixin dubtes que segurament doncs, molts dels cardedeuencs i cardedeuenques tenen durant aquests dies, no? I només veuen aquests cartells que ens van anunciar en el tall de l'Avinguda Rei en Jaume. Com dèiem, moltíssimes gràcies i bona nit. Gràcies a vosaltres i que gaudim tots del tour. Que així sigui, doncs. Nosaltres...